Quan hi ha dissenys bons, es venen, és que es venen. Hi ha alguns estudiants que els veig un futur bastant bo en aquest sector. Vam pensar que una empresa de moda, com és Claymac, que fa tants anys que ens dediquem a això, i a Sabadell a més, doncs d'alguna forma havia de buscar col·laboració amb l'ESDI, que de llarg és la millor escola de disseny de la comarca i crec que, pel meu entendre, de tota Europa. Inicialment volíem fer un concurs orientat a Claymac. El que hem fet ara és un concurs orientat a la filla, que és la dona de Claymac, en la que participen tots els alumnes per igual. Creiem que el nivell seria no més baix, però sí com per passar l'expedient. I no senyor, realment són feines molt bones, la gent veus que s'implica, quan els dius, hòstia, tu quin t'agrada més? Doncs diuen, a mi aquest m'hi sento identificat i et creen unes col·leccions brutals, boníssimes. Realment són alumnes molt bons, tots. Tu com veus els bucs i els treballs que fan, series capaç de poder dir, veient els dibuixos, a quina persona ho ha dibuixat, perquè tots tenen la seva personalitat. Des del punt de vista que volem crear la marca nova, aquest projecte ens permet trobar tant nous dissenyadors com noves idees i noves propostes de línies, podríem dir, de producte. Una cosa és aquí, a l'hora de dissenyar tu pots pensar moltes coses, a l'hora de la veritat estàs en contacte amb un departament de producció, amb un departament de patronatge, un departament comercial. És bo pels estudiants per veure que el mercat laboral tampoc és tan maco potser com sembla que podria ser. Tu pots poder crear moltes coses i a l'hora de la veritat et tallen molt les ales perquè no es pot produir. I en aquest punt de vista crec que és interessant per les dues parts. Creiem que pel sol fet que estan estudiant i no treballant, viuen lluny de la realitat del mercat. Per això les empreses han de mirar de donar-los una plataforma per apropar-los. Però no perquè visquin lluny no vol dir que els seus dissenys no siguin comercials, senzillament perquè ara són estudiants. Però aquests estudiants tal qual els portes amb una firma que d'alguna forma porti el mateix disseny o estil de prenda que fan ells i és perfectament, tranquil·lament podrien comercialitzar el que ells fan. No fan disfresses, perquè ens entenguem. Els estudiants treballen amb moltes ganes, hi ha de tots tipus, però n'hi ha alguns que fiquen molta delicadesa, moltes ganes i fan uns treballs extraordinaris i que si bé que es troba que potser els hi falta una miqueta d'experiència de rodatge en tot això, si es pot fabricar, no es pot fabricar i tot això,
però les ganes, la delicadesa en què fan les coses és molt, molt important. És molt bo treballar amb gent jove, amb ganes i amb molta creativitat, com és el cas dels alumnes de l'ESTI. Sí que repetiria l'experiència.